2:45, ja quasi acabo la jornada. Encara em queden 7 trucades entre clients i advocats. Hem començat al setembre molt fort. He vist que com que faig vídeos d'aquests a TikTok, la bateria del mòbil es drena molt ràpid i no tindré bateria per trucar. Total, que iré al cotxe, aparcaré por ahí, faré el yonqui i trucaré a tota aquesta gent. Ara abans de començar la ronda de trucades. Bé, i aquesta és la meva cara després de les trucades. Al final han sigut 8 trucades, que s'ha de sumar a les del matí, que n'he fet 2 o 3. Respostes de mail, visites, i he tingut avui 3 visites, una a la 1, una a les 4, una a les 5, whatsapps, molts de whatsapps, comunico per whatsapp, un rotllo. Total, això és una feina, un dia normal de feina d'advocat, no especialment estressant, però sí que hem fet bullir l'olla, moltes trucades, visites noves, clients nous, demà haig de fer pressupostos, i demà per fi tindré temps d'escriure i podré fer d'advocat i mirar les lleis i aquestes cosetes. Això poc sovint ho podem fer perquè sempre estem apagant focs i fent trucades i cosetes. En fi, demà més.